En els últims 2 anys, la Diputació ha invertit prop de 30 milions d'euros a la comarca de la Safor, en matèria de carreteres, restauració de béns mobles i immobles i obres de millora de la xarxa d'aigua potable. A Gandia s'ha multiplicat per 5 la quantitat assignada, uns diners que han sigut destinats, segons el criteri municipal, on més feien falta. És la mostra evident de que la Diputació de València creu en el municipalisme, que ha començat a creure i a respectar els municipis i els dirigents dels municipis, que al final som els que sabem les necessitats dels nostres ciutadans. L'augment de la inversió pròpia, les transferències directes als municipis, la reducció del deute i la capacitat de triar on van les inversions en cada poble caracteritzen la forma actual de governar la Diputació. Queda d'una manera molt clara, molt ben definida, quines eren les prioritats d'uns i quines han sigut les prioritats d'altres. La nostra, des de luego, les persones, els municipis, les alcaldesses i alcaldes, i tractar des de la nostra humil aportació de millorar la vida de la nostra gent. En total, Gandia ha rebut prop de 7 milions d'euros procedents del Pla de Serveis i Obres, el Fons de Cooperació Municipal i altres plans provincials.